Benvinguts i benvingudes al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Els que ja ens coneixeu no calen més presentacions, els que no sapigueu que estem en un centre de formació, d'aprenentatge, i avui precisament en una de les altres vessants de l'activitat del centre, que és la recerca del Departament de Justícia, i que som una eina que traiem per aquest departament, en definitiva perquè després repercuteixi aquestes recerques, aquesta formació, aquest aprenentatge en les polítiques públiques que aplica el departament i en definitiva al ciutadà. No? Avui és un bon exemple del que us volia comentar o del que us estava dient, perquè precisament fem una presentació d'una recerca aplicada com les que es fan en aquesta casa, en l'àmbit de l'execució penal. També aprofito per saludar el director general de Serveis Penitenciaris, el senyor Mancaldaró, que ens acompanya, perquè és el destinatari, en definitiva, no?, immediat d'aquesta recerca, del resultat que es dongui, tot i que s'ha fet a nivell de prova pilot, i més endavant això anirà evolucionant vist el resultat. I continua aquest any, sí. No? Continuem aquest any treballant en aquest aspecte. No vull avançar continguts, no vull avançar també les expectatives que es puguin crear, perquè aquí ja tenim el doctor Colomines que ens ho farà, però sí que remarcar-vos això, no?, que presentem aquesta recerca, una de les més que fa aquest centre d'estudis, i que en definitiva avui té una singularitat, perquè potser, malgrat que sempre treballem en recerca aplicada, aquesta és una mica singular, com podreu veure, perquè fins i tot farem una prova in situ. Tenim el nostre... anava a dir cuní d'Índies, però no volia que m'acusin de bullying amb el company, amb el Manel, però avui diu avui realment és interessant. Ja ha volgut posar ell, Som i tant, aquí tot és voluntari, que sí, Manel? Tot és voluntari. Molt bé, no em vull estendre més, doncs donaré la paraula de seguida a la doctora Maria Colomines de l'Hospital de Vall d'Hebron, del Servei de Psiquiatria, i que ens introduirà el tema i continuarem l'aplicació. Ara ho donaria jo... Això mateix, exacte, sí. Bé, doncs em queda demostració de com és la pràctica del neurofeedback. Faig la pràctica i després us explico una miqueta el contingut d'aquest projecte que hem fet aquest any passat. Doncs el neurofeedback, suposo, no sé si algú l'ha sentit a parlar, és una tècnica d'entrenament cerebral. Que funciona en base a l'electroencefalograma. Que funciona en base a l'electroencefalograma. O sigui, és una tècnica totalment no invasiva, no s'introdueix res dintre del cervell, i a més és una tècnica que és interessant perquè s'utilitza com a tractament psicològic al carrer, tant en persones que poden tenir un problema emocional, d'ansietat, depressió, etc., com també per persones que volen, que estan bé, però que volen millorar les seves capacitats cognitives, el seu rendiment, tant cognitiu, d'atenció, com d'habilitats motores, per exemple. Per tant, és una tècnica que no... Aquí fem una prova pilot amb aquest tipus de població, però no és una tècnica que estiguem fent investigant, és una tècnica que ja s'utilitza a la pràctica clínica. O sigui, i l'equip que estem utilitzant aquí és un equip que està ja validat per ús clínic. Hi ha una guia clínica en base a la qual es treballa. És a dir, fem una recerca en aquesta població, però no una recerca del funcionament del neurofeedback. Llavors, com es treballa amb aquesta tècnica? Primer, hi ha diferents modalitats. La que jo utilitzo, que ja té una guia clínica i bueno, hi ha tot un cos de coneixement al darrere, doncs, es basa en la recollida de símptomes clínics, símptomes d'aquella persona, que és el que ens està donant una idea del que no està funcionant del tot bé en aquella persona, bé sigui que tingui en realitat un trastorn, bé sigui que vol millorar. Llavors, símptomes clínics ja hi ha una guia, però, per exemple, doncs, li preguntem si en algun moment del dia doncs, sent ansietat, si, com se sent quan arriba a casa, si hi ha canvis d'humor al llarg del dia, si hi ha coses que l'irriten i que l'enfaden o no, si és una persona massa tranquil·la, si es concentra bé, si no es concentra, si vol millorar la seva memòria, etc. Tota una sèrie de preguntes, per exemple, un indicador molt important, com dorm, com menja, com fa les seves funcions fisiològiques bàsiques, si va bé, si no. Tot això ens dona idea de com funciona el sistema nerviós d'aquella persona. I en base a això, doncs,
veiem el perfil del que s'ha de millorar. Llavors, això es fa una bona recollida el primer dia i després es fa un seguiment dia a dia dels símptomes que presenta aquella persona. Llavors, en base a aquests símptomes, aquesta informació, situen els sensors al cervell de la persona o sobre el crani. Es treballa amb tres sensors i bueno, un de referència, bueno, dos actius, un de referència i un que és el terra. I normalment bueno, hi ha unes posicions bàsiques que ja estan descrites i es comencen en funció dels símptomes que descriu aquella persona. Aquesta posició d'aquí, que seria la més bàsica de totes, és la que s'utilitza per millorar tota la sintomatologia fisiològica, més física, per exemple, símptomes físics d'ansietat, que si no la persona té dificultats per dormir, si sent ansiosa, si té taquicàrdia, si té símptomes de mal d'estómac, males digestions, etc. Aquesta seria la més bàsica. Després, si volem millorar símptomes més de contingut emocional, seria àrees ja més prefrontals, de l'hemisferi dret, etc. Un cop ja tenim situada la persona, bueno, veiem que els contactes siguin els adequats, etc., per recollir l'activitat cerebral. Llavors, ja venim aquí al programa i aquí tenim dues pantalles. Una pantalla amb la que es treballa en base a l'electroencefalograma d'ell, per exemple, en aquest cas, la posem en activitat, i aquí jo estic veient... Espera un segon que traiem... Bueno, aquí estic recollint jo l'activitat electroencefalogràfica. Llavors, en base a això, jo treballaré en dos paràmetres. Un, la freqüència de treball, que jo l'ajusto per cada persona. I com s'ajusta? Doncs és aquell punt en el qual aquella persona se sent el màxim de confortable possible, tant en la sessió com després en les successives sessions, se li va preguntant, bueno, com estàs? Dorms bé, no dorms bé, tens mal de cap, no? Un altre símptoma molt habitual... de manera que es trobi el màxim de confortable possible i que es vagi avançant el màxim possible amb els símptomes que presenta. I es troba l'òptim per cada persona. L'òptim vol dir el mínim d'activació cerebral amb el màxim de rendiment possible de les seves funcions, en general. Jo l'ajusto. I llavors es recull l'activitat cerebral i l'activitat cerebral de la persona, en aquest cas del Manel, és la que impulsa el vídeo, que són ja una sèrie de vídeos preprogramats, però que s'impulsen amb l'activitat del subjecte que està, amb el que estem treballant. Llavors, va més de pressa o més a poc, en funció de la seva activitat en cada moment, i bueno, amb això anem treballant també, i després els vídeos, n'hi ha molts, que tenen una part d'imatge, una part de so. Tant les imatges com el so es van disregulant de diferents maneres. Per exemple, en aquest cas, agafeu una... Veieu? Ara aquí jo he apretat i hi ha hagut, teòricament, si jo no hagués tocat res, això que passa aquí, que es queda la pantalla negra, seria, correspondria a un moment de disregulació cerebral. En realitat, si fos disregulació no seria tan evident, seria menor. Tot això que va passant en la imatge i en el so, no sé si sentiu bé el so, doncs això va informant el cervell de moments de disregulació. I els moments de disregulació es tradueixen sempre en disregulacions a les nostres funcions, per exemple, disregulació de l'estat d'ànim, ansietat, falta de concentració, que ens despistem quan ens volem estar llegint o volem entendre un text que no acabem d'entendre mai, perquè el cervell, en comptes de poder-se focalitzar i fer l'activitat que nosaltres volem fer amb el màxim de plaer possible, doncs no és capaç de regular-se de manera adequada. Bueno, si això ho registrem, internament es tradueix en moments de disregulació de l'activitat elèctrica. I això és el que treballem amb neurofeedback. O sigui, és un procés d'aprenentatge del cervell en el qual se'l va informant dels seus moments de disregulació de manera doncs, que vagi arribant a un estat de funcionament amb el que deia abans. Mínim d'activació amb màxim d'optimització de les seves capacitats emocionals i cognitives. Com si fos un procés d'aprendre a anar en bicicleta.
Si aprenem a anar en bicicleta, el nostre cervell aprèn a fer una sèrie de contactes que ens permeten mantenir l'equilibri, anar de pressa, anar drets, com sigui dalt de la bicicleta. Doncs això són contactes sinàptics que es van optimitzant. Contra més optimitzats, millor ho farem. Doncs és un aprenentatge similar. I ja està. I llavors es va treballant així al llarg de les sessions. Sempre que l'important aquí és conèixer bé la sintomatologia clínica, llavors coneixent bé la sintomatologia és un avantatge perquè bueno, informa bé doncs, dels petits detalls o del significat dels diferents símptomes. Aquests símptomes representen que és més fisiològic, és més emocional, m'està indicant que aquesta persona està massa activada, menys activada. Bueno, contra més coneixen aquests símptomes, millor es pot treballar. I bé, és el procés de treball. I a la vegada és molt convenient poder treballar la conducta d'aquella persona, és a dir, que aquella persona es pugui explicar, doncs em sento així, em sento aixà, i es puguin donar pautes de funcionament a l'hora que s'intervé en l'activitat de l'electroencefalograma. La combinació dona el millor resultat. I bé, doncs aquesta seria la presentació. Ah, bueno, llavors, hi ha molts vídeos diferents. Bueno, aquí se suposa que jo he ajustat la freqüència per treballar amb el Manel, etc. Hi ha molts vídeos diferents que cadascun d'ells depèn una mica del gust de la persona i l'òptim es tracta de captar al màxim la concentració o l'atenció de la persona en la que estem treballant. Cada un funciona amb molts paràmetres diferents, no un sinó diversos, de manera que el cervell mai aprengui l'estratègia del vídeo. Perquè si el cervell aprèn, ja es despista i ja no presta més atenció. O sigui, sempre està preparat perquè el cervell sempre estigui buscant què és el que passa, no? Optimitzar el seu rendiment. En aquest cas, el rendiment és que l'avió arribi al centre del rumb. Bueno, ara, si el Manel parla, per exemple, que comencen a passar coses, no només això, sinó que l'avió dona la volta, en fi, comencen a passar diferents coses visuals i també del so. I per exemple posarem un altre vídeo, un per exemple que es pot utilitzar per treballar la memòria, que ja l'he ensenyat abans. Aquí veus, aquí per exemple la pantalla aquesta no es veu tota sencera. La persona aquí en aquest cas, una de les coses que ha de fer és esforçar-se amb que la pantalla es faci més blanca, no? Llavors això és una activitat cerebral. Contra més tranquil i més concentrat està la persona que treballa, més aviat ho aconsegueix. I es va fent un treball en aquest sentit. I a la vegada, per exemple, aquí doncs és una prova de memòria en la qual s'han d'anar obrint els diferents requadres i quan s'encerten dos d'iguals desapareixen. I es tracta que la persona els faci desaparèixer tots els quadres el més ràpid possible. O sigui, has d'anar recordant. Hi ha proves també de matemàtiques, a vegades per nens o per adults també van molt bé. Sortirà? No sortirà. Aquí n'hi ha una de matemàtiques, que són sumes, restes, multiplicacions i divisions, però poden fer bastant difícils. I el mateix s'ha d'anar fent, veus, ara aquí es veu molt fosc, però s'ha d'anar fent la pantalla al màxim de clara possible, a la vegada que, veus, ara va lent perquè està començant, veieu, aquí comencen a aparèixer divisions i la persona ha d'anar fent mentalment les divisions i quan tens el número doncs l'has de clicar aquí baix. Ja està, doncs no ho sé, 56, ara m'invento, eh? Enter. Llavors, aquí ara m'està dient que m'he equivocat, però quan encerto el valor, doncs esclata, no es veu bé ara, eh? Aquí hi ha un meteorit i va esclatant. Això, per exemple, per nens, pot fer qualsevol, eh? Però per nens és interessant perquè capta l'atenció bé. Bueno, n'hi ha molts altres i altres de més senzillets. Aquests, per exemple, pels que els agradi més imatges tipus ioga. Per exemple, aquí es tracta doncs, això d'anar seguint la flama, veus, ara, i que no passin aquestes coses, seguint la flama, amb el màxim de nitidesa possible i el màxim d'il·luminació possible. I ja està.
I el primer dia els efectes es noten molt clars, després ja el cos es va... el cos es va acostumant i ja no es nota tant, però es noten amb els símptomes que es van presentant, que la persona porta cada dia a la consulta. Bueno, l'he tancat, sense voler. Sí, ha sigut jo, ha sigut jo. Sí. Si voleu fer alguna pregunta respecte de com funciona, si no, jo passaria a fer el... No sé si s'ha quedat clara la introducció... Gràcies, bona tarda. He entès que l'elecció dels vídeos va en funció una mica del que surti a l'encefalograma, de la clínica que es pugui deduir de la persona i també del tipus d'estímul que s'ha de fer i de les preferències de l'usuari. Seria per aquí la... Essencialment de les preferències de l'usuari. O sigui, tots els vídeos treballen amb la mateixa base, amb diferents modalitats però amb la mateixa base. I per cada persona es tria aquell que li agrada més. És a dir, en la mateixa base vull dir que recull l'activitat, o s'impulsa, sempre hi ha un moviment, amb l'activitat de l'electroencefalograma i hi ha moments de disregulació. Els moments de disregulació es reflecteixen a través de diferents maneres. Canvi del timbre del so, canvi de la intensitat... surt una boira negra, la pantalla es queda una mica més borrosa, la pantalla s'ha de fer una mica gran, n'hi ha més. A vegades hi ha com el soroll d'un motor, perquè hi ha cotxes també. Per cada vídeo n'hi ha 4 o 5 que estan funcionant, o fins i tot 7 paràmetres que estan funcionant alhora, de manera que el cervell no prengui mai. I ara vosaltres heu vist un vídeo de cada tipus, però de cada tipus de vídeo, per exemple, l'avionet, hi ha diferents tubs, si voleu després us ho ensenyo, per no allargar-nos tant. Cada 2 minuts o cada 3 minuts va canviant, 2 o 3 en funció de l'activitat de cada persona, més ràpid o més lent, i va canviant el procés. Llavors, tots fan el mateix. L'elecció del vídeo és en funció del gust d'aquella persona, amb el que es trobi més bé. I el que es busca és que cada dia, quan vingui a la consulta, doncs es trobi bé. Hagi millorat aquest símptoma, l'altre, i va dient, bueno, doncs això, ara estic més bé, ara he evolucionat fins aquí, va evolucionant, hi ha símptomes que potser encara no s'han tractat suficient, has d'anar insistint o canviant la posició dels sensors. O sigui, per tractar els símptomes és freqüència de treball, i canvien la posició dels sensors. Quant dura una sessió? I la sessió són de neurofeedback, mitja hora, es poden fer una mica més curtes, però jo faig mitja hora i després un quart d'hora de parlar amb aquella persona. Que jo aquest any el que faré és mitja hora i mitja hora. En aquest cas especial aquí a Brians, perquè hi ha molts aspectes conductuals a treballar, de mals aprenentatges que tenen al llarg de la vida i d'on tant estan, llavors faré mitja hora i mitja hora. De fet, jo faig sessions d'una hora, o sigui, normalment. La posició dels sensors depèn de cada persona o de què? La posició dels sensors depèn dels símptomes que presenta cada persona. Hi ha unes posicions bàsiques i llavors es comencen a treballar i es va avançant a mesura que els símptomes es van millorant. Llavors hi ha gent que va més de pressa, hi ha gent que va més a poc, en funció de la patologia que presenta, si presenta més o menys símptomes, si els símptomes venen de més lluny, costa més, doncs, bueno, en funció de la simptomatologia que presenta i del ràpid que avanci. Quantes sessions es precisen per aconseguir èxit? Sessions, això depèn molt de cada persona. Aquí el que es busca és, al final, és un canvi, o sigui, es basa, els aprenentatges que es fan es basen en la plasticitat cerebral. Es busca desfer aquells hàbits cerebrals maladaptatius
i generar-ne de bons nous contactes sinàptics que siguin adaptatius, que et donguin un bon rendiment amb el mínim d'esforç possible del cervell. Això és el que es busca, no? El que deia, doncs, aprendre a anar amb bicicleta o aprendre a nedar. Podem aprendre a nedar malament o podem aprendre a nedar molt bé, amb molt bon estil, amb poc esforç, anirem molt de pressa. No? De què depèn que sapiguem nedar? Doncs també dels contactes cerebrals, no? Els moviments s'aprenen en funció dels contactes cerebrals que la persona estigui aprenent a fer. Igual que tocar el piano o igual que tocar el violí, etc. No? El cervell aprèn, hi ha uns contactes que es van establir. Doncs és un entrenament i aquest és un procés d'entrenament. Quantes sessions, que era la pregunta, doncs depèn, hi ha símptomes que es desfan molt ràpidament, però perquè es consolidi un mínim de 20 sessions es necessiten. 40 està bé, tot i que amb 20 de vegades la persona pot arreglar la seva sintomatologia i pot funcionar. Depèn de cada cas. Un mínim de 20 és el que es requereix, perquè es consolidi mínimament els aprenentatges. Queden consolidades les reformes que es fan a la mente? I queden consolidades. Si està ben fet, si s'acompanya també d'un bon aprenentatge en les conductes i en les respostes emocionals, i el neurofeedback està ben fet i ha durat prou temps, doncs sí, fins i tot ja duren per tota la vida. Per què? Doncs perquè després la pròpia conducta consolida aquells nous aprenentatges cerebrals. Això pels psicòlegs o els metges ho poden entendre més fàcilment. O sigui, per exemple, la persona que aprèn a nedar, si aprèn a nedar bé, no, tota la vida anirà, si cada dia va practicant, cada setmana, anirà nedant sempre bé. Aquest gesto ben fet és el que va consolidant cada setmana els contactes que un dia vam aprendre a fer, ben fets. I ja està, no necessitem una altra vegada un professor. Nosaltres mateixos, amb uns bons gestos i uns bons hàbits, anem consolidant aquells contactes sinàptics que mantenen aquella bon estil nedant, bona velocitat. Si un dia diem, doncs mira, ara en comptes de nedar bé i amb estil, jo començo a fer tonteries dintre l'aigua, probablement anirem potser perdent aquell estil. No del tot, això perquè el que hem après algú queda, però anirem perdent, perquè es va aprenent altres maneres de fer. Estic fent un símil que no és idèntic en el neurofeedback, però és un símil. Bueno, doncs, contra més temps estiguem fent moviments distorsionats i no els adequats, doncs més desaprendrem aquell bon estil que havíem après un dia i més doncs, estarem nedant malament. Llavors, si nosaltres aprenem bé el neurofeedback i amb la nostra voluntat mantenim la conducta, doncs perfecte. Ara, la persona que doncs, comença a fer tonteries, bueno, doncs, o que té a casa seva moltes dificultats i que li és molt difícil doncs, estar tranquil o li és molt difícil gestionar la seva vida sense estrès perquè té molts elements d'estrès, és clar, aquella persona probablement necessitarà sessions de recordatori o, bueno, o tornar a fer un altre tractament un altre dia. No? Això depèn molt de cada cas i de cada situació. Per tant, jo el que entenc, perdó, que el que fa funcionar millor l'activitat cerebral seria l'entrenament amb el joc, no? Que els sensors el que fan és detectar si aquest funcionament cerebral va millorant o no l'activitat, el rendiment, però en realitat és el propi cervell que va millorant ell mateix a través del joc. Jo demano si ho entes bé i després si hi ha algun tipus d'activitat paral·lela que acompanyi aquest entrenament cerebral per canviar les actituds o per modificar conductes. Sí, bueno, una miqueta és el que havia comentat. O sigui, el joc que et refereixes, el joc que estem fent en neurofeedback, no, sí, és el propi cervell. O sigui, l'activitat del vídeo està captant l'activitat del cervell de la persona que està aquí treballant. I la persona mira aquell vídeo i s'estableix un circuit tancat, una retroalimentació, el feedback, entre l'activitat del vídeo i l'activitat del cervell d'aquesta persona. Es va retroalimentant a si mateix. I això va polint els contactes cerebrals.
Aquesta era la teva pregunta, no? Sí, i és el propi cervell, o sigui, no s'afegeix res. És el cervell que va fent un exercici a mesura que està escoltant i veient el vídeo, que reflecteix la seva pròpia activitat cerebral. Amb quin nivell d'estimulació? La donada per aquell vídeo i per aquell so. Llavors, amb aquell nivell d'estimulació s'espera que la resposta del cervell sigui una determinada, ni molt intensa ni poc intensa. Ha d'estar concentrat i tranquil, concentrada i tranquil·la la persona. I aquí hi ha el procés d'aprenentatge. Deia si es pot consolidar amb conductes externes. Sí, si se li donen pautes, no? Per exemple, estem parlant de temes emocionals. Doncs aquella persona que millor gestiona malament les relacions amb els altres, s'enfada. Bueno, doncs treballar aquest tipus de pautes de relació amb els altres, o què és el que tu entens malament, o què és el que fas malament. Llavors, millorar la conducta externa, que seria el nedar bé o nedar amb estil, a la vegada que es va millorant l'activitat cerebral, en aquest cas concret que estem posant com a exemple, a on? Doncs en aquelles àrees cerebrals que donen suport a les emocions, perquè estaríem tractant doncs una persona que s'enfada, que s'altera fàcilment. Hola. Jo voldria saber com es pot vincular o com s'estableix el vincle entre aquests exercicis que fas i després la millora o transformació de la conducta o del comportament que vols aconseguir. Aquest vincle... Bueno, com és automàtic, és... no sé si acabo d'entendre la pregunta. No, en principi tu fent això aconsegueixes millorar una sèrie de comportaments. Sí. Quin és l'adequat per cada cosa, o hi ha alguna manera de saber fent això aconsegueixo l'altre? Per exemple, en aquest cas que posàvem d'exemple, no? De dir, bueno, aquesta persona s'enfada amb molta facilitat i s'irrita i de seguida discuteix amb els altres. Bueno, donar pautes doncs, per saber com aquella persona interpreta el que li diuen, en fi, unes pautes conductuals, no? De com funciona. A la vegada es millora el funcionament en àrees emocionals del cervell. No? I millorar el funcionament, en què es tradueix? Doncs que aquell cervell estarà funcionant amb un nivell més baix d'activació, per tant li serà més fàcil no irritar-se ni exaltar-se en el moment en què algú li diu alguna cosa que no li agrada. Aquella persona es podrà controlar més fàcilment, i si a la vegada li hem estat donant pautes de que el puguin avisar, doncs sí, m'estan dient això, però a veure, no ho he d'interpretar malament, perquè probablement no és aquell sentit que jo sempre li donava, sinó que és un sentit més positiu del que m'estan dient, no? Doncs una millor regulació, autorregulació cerebral, que és automàtica, eh? La persona li diuen alguna cosa i ja no s'irrita tant, el nivell d'activació és menor, sobretot en aquelles àrees que hem treballat, en àrees emocionals. Més si s'ajuda amb unes millors pautes cognitives o d'interpretació emocional, doncs és el que donarà una millor resposta. El dia següent o cap de dos dies, quan ve, diu, bueno, ha passat alguna cosa que t'hagi fet alterar o que abans et feia alterar, li preguntes. I bueno, aquest és la comunicació. L'estímul emocional amb la seva resposta en aquell moment, i ell t'ho explica a la consulta, tu es parla. Però i... no és que hagis de dissenyar un exercici específic no. Per buscar cada resultat, sinó que no. El mateix exercici... El mateix, es tracta de flexibilitzar, baixar l'activació i flexibilitzar l'activitat cerebral, de manera que amb aquella persona, en el moment adequat, li sigui més fàcil, en aquest cas, controlar les seves emocions, la seva resposta evasiva. Perfecte, clar, el tema és on es posen els sensors, veure exactament què li està passant quan en aquest cas, doncs, quan dona respostes massa impulsives o massa desproporcionades per l'estímul, no? Què li passa? Si és que interpreta malament, si és que està massa ansiós, si al contrari està depressiu, o sigui, s'ha de veure exactament per què aquella persona està responent malament, i és després el que es treballa a nivell de l'electroencefalograma, de neurofeedback. Bé, bona tarda. No, jo volia preguntar, bueno, és que em genera bastants dubtes, no? Perquè això, l'ús del neurofeedback aplicat a centres penitenciaris, en la població que tenim, on són realment, dius, ha d'estar persona tranquil·la, que no hi hagi estrès,
veig una mica a vegades difícil per l'àmbit en la que es troben, sobretot de privació de llibertat. Clar, llavors els exemples que em poses una miqueta de per exemple, si vols aprendre a nedar, vols tenir estil, clar. Jo, potser és perquè jo vinc potser de l'antiga escola, no? Penso per aprendre a nedar, realment si vols un bon aprenentatge, un bon estil, doncs potser has d'anar a fer natació, o el qui vol aprendre piano i tocar bé el piano, doncs ha d'anar a fer unes classes, que és una altra via. Llavors el neurofeedback no ho acabo d'encaixar en el medi penitenciari per la població, que a part la següent pregunta que tenia era, a part de a nivell emocional, evidentment la persona té uns problemes, a nivell de conductual també sabem que hi ha uns problemes, que per això potser el va entrar en el medi, que després ja hi ha un equip on realment aquesta manca de aquesta falta de conducta d'aprenentatge o d'aquest aspecte emocional, doncs també s'està treballant. Suposo que això seria complementari a treballar tot això. Però després l'altra pregunta que em genera és de dir, també la població a vegades va bastant medicada. Bastant, perdona? Medicada. Porta bastanta medicació, potser per cobrir una miqueta que estiguin més tranquils. I llavors una miqueta tot això, tot aquest embolcall és l'únic que em genera una miqueta de dubte, sobretot pel medi, vull dir, per lo que jo em trobo, jo sóc psicòleg, i pel que jo em trobo dels problemes aquests que a la millor ja els veiem, doncs que hi ha estrès, realment veiem que hi ha unes males praxis en conductes, per tant això ja ho veiem, potser si fem un neurofeedback doncs a nivell gràfic també ho tindrem, però parteixo de la base que això ja, partim de la base que ja ho conec. Llavors, per modificar això realment, com la pregunta que feia l'anterior intervenció, no ho acabo de lligar, si ens poguessis ampliar. Sí, bueno, una mica ho explicaré després en la presentació del projecte, però és interessant que dius que no acabes que ja es fa una intervenció, però la intervenció que es fa com al centre penitenciari, com la intervenció que es fa en la consulta d'un psicòleg, és una intervenció des de fora. El que fas és dir-li a aquella persona que es forci a si mateixa, no?, i es controli les seves emocions. Aquí les emocions es controlen des de dintre. És flexibilitzar el cervell i baixar la seva activació. I a la vegada, si se li donen bones pautes, doncs es combinen els dos elements. Bones pautes des de fora, de comportament, que és el que ja s'acostuma a donar, en combinació amb flexibilitzar i millorar l'autoregulació d'aquest cervell, que això és el que no es fa en el centre penitenciari. I en el cas dels interns és molt necessari, en general, perquè són, normalment tenen conductes rígides, perquè bueno, han fet mals aprenentatges al llarg de la vida, perquè han viscut situacions d'estrès, moltes vegades ja no a dintre sinó a fora, per el seu estil de vida, i són situacions d'estrès, i això fa que el cervell es rigidifiqui i que sigui després difícil canviar aquella pauta de conducta, no? I llavors a vegades veus persones que tenen interès o voluntat però que repeteixen sempre el mateix tipus de resposta. I, bueno, com pot ser? Potser ja tenen pautes, però no, el cervell sempre va a buscar la mateixa resposta, si ets psicòleg, aquella resposta que està facilitada, no? Els contactes sinàptics que estan facilitats són els que surten més fàcilment, i això és el que aporta de més el neurofeedback. Llavors deies també a un entorn tranquil, doncs no, contra més problemes es porten, millor. O sigui, l'entorn tranquil és l'entorn que es genera, doncs, a la sala en la qual es fa el neurofeedback. Però contra més problemes porta aquella persona a la consulta i més dificultats es troba allà en el seu entorn, millor. Perquè podrà posar de manifest a si mateix doncs, quines dificultats té i les podrem treballar. Si tu tens una dificultat i no... Si tu fas neurofeedback, però les teves dificultats les deixes a part, bueno, sí que flexibilitzes una mica el teu cervell, però no, potser no ho rendibilitzaràs aquesta actuació. És quan aquesta activitat la fas conjuntament amb les dificultats que es troba aquella persona. I llavors és quan en realitat estàs podent canviar els contactes sinàptics que arribaran a permetre a aquella persona donar respostes més adaptatives a situacions problemàtiques. Si us sembla, si no hi ha cap pregunta de la tècnica, expliquem la recerca perquè si no... Sí, que si no... I després feu les preguntes que vulgueu, que us quedin penjades, però la idea seria explicar-vos el que han fet durant aquest temps
I si acas, després continuo les preguntes. Si hi ha alguna cosa molt tècnica del que heu vist fins ara, pregunteu-vos, sisplau, però si no, passem a... fem aquesta intervenció i en tot cas ja començaràs la presentació. Sí, hola, bona tarda. Jo volia preguntar en relació al neurofeedback. Jo recordo, els que ja tenim uns anys, recordo a la universitat a psicologia, fa 30 i pico d'anys, que hi havia una professora que es deia Carmina Saldanya, amb un adjunt que es deia Artur Bados, que estaven treballant molt ja amb tècniques de biofeedback, amb altres paràmetres, potser la resposta psicobalgabànica, freqüència cardíaca, exactament. Clar, no és una tècnica nova, en quant que han transcorregut 30 anys, però el que sí em sobtava era que al llarg de 30 anys no ha arribat a implementar-se com una tècnica generalitzada, per exemple, en l'àmbit clínic, a tots els hospitals, serveis de psiquiatria, sinó bàsicament ha estat amb entitats molt reduïdes, puntuals, etc. No? Quina explicació seria això? I la segona pregunta que voldria fer és en relació a quins punts de connexió hauria entre l'entrenament del neurofeedback, que es focalitza cap a l'autocontrol, impulsivitat, regulació emocional, i el mindfulness, que està tan de moda, que també bàsicament els objectius serien els mateixos, no? A nivell d'autocontrol, etc. No? Gràcies. Són diferents tècniques, però potser els objectius no difereixen tant. No? Gràcies. Ara? Sí? Se sent bé? Respecte a la primera pregunta, el que es treballava abans a la Universitat de Barcelona són tècniques de biofeedback, no neurofeedback. I el biofeedback és donar informació cap enrere de paràmetres corporals, no? Doncs, per exemple, l'activitat elèctrica de la pell, la sudoració, la tensió en determinats músculs, no? Per destensar l'esquena, etc. Dona informació sobre aquestes posicions i la persona aprèn, no? A millorar la seva resposta. En aquest cas és neurofeedback, és bastant més complex. O sigui, el mecanisme seria el mateix, és un procés d'aprenentatge, però l'altre, el de biofeedback, és uns paràmetres molt senzills elementals, disminuir la tensió d'una musculatura o disminuir la sudoració de la pell, per exemple, o la freqüència cardíaca. En aquest cas és regular l'activitat cerebral i estem parlant de processos complexos com les emocions, tot el aprenentatges emocionals complexos, sentiments, cognició, etc. És molt més complex. És veritat que el neurofeedback no és una tècnica nova. De fet, va començar als anys 1950 aproximadament, als Estats Units, i paral·lelament a Europa, en bases diferents. Funcionament cerebral, però en bases una mica diferents i que ara conflueixen. I el que passa que al principi, el funcionament del neurofeedback era molt mecànic, no hi havia ordinadors. Llavors això feia que la seva utilització fos molt pedestre i tenia molt poca flexibilitat. Tot i així, va néixer pel tractament de l'epilèpsia i controlava bé, i de fet s'utilitza encara ara, pel tractament de l'epilèpsia. Llavors permet o bé eliminar medicació o reduir-la per persones que no volen prendre tanta medicació, que volen reduir els efectes secundaris, etc. Actualment, i ara amb els ordinadors, el neurofeedback ha agafat molta més embranzida perquè aquestes tècniques permeten una gran flexibilitat i possibilitats que abans el neurofeedback no tenia. No? Per tant, tant pel processament de la informació cerebral, que pot ser molt més ràpida i pot donar molt més joc, com pel tipus de vídeos i de situacions que es poden plantejar aquí que abans eren impensables. I aquest és una mica l'explicació de per què no s'ha implantat tant. Després hi ha un tema que molt concret, on s'ha implantat molt, a Europa per exemple, tot el centre d'Europa, Alemanya s'utilitza molt, a Suïssa, els països nòrdics s'utilitza, Estats Units també s'utilitza, països mediterranis s'utilitza encara molt poc, tot i que aquí s'està introduint amb bastanta força, relativament, últimament.
Per què? Doncs per aquí, països mediterranis, tenim una gran tradició de voler fàrmacs, la gent li encanten els fàrmacs i ara ja la cosa estava canviant una mica, sobretot quan es tracta de medicar nens, no? Per exemple, el típic cas de trastorns de la conducta o el cas de trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Hi ha gent que no vol medicar els seus fills perquè, bueno, doncs, potser es tracta de disfuncions menors i que, doncs, pensa, jo crec que en bastant encert, no en tots els casos, de vegades sí, que hi ha una base que requereix una medicació, però en molts altres casos, amb un bon aprenentatge, es pot solucionar. A vegades amb unes pautes de conducta es resol, perquè potser es tracta d'aprenentatges distorsionats, de vegades no, requereix que realment hi hagi un entrenament del cervell des de dintre. I aquesta és una miqueta l'explicació del per què. Hi havia una altra pregunta, no? Sí? Doncs va, comencem una miqueta i si m'he deixat alguna cosa, després ho reprenem.